Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Programa que realitza tècnicament avui Laura Rovira. És dilluns 30 de novembre. Avui temps per analitzar l'acció del govern de la Generalitat a Tarragona en aquesta recta final de la legislatura, tenint en compte la perspectiva de les eleccions pel mes de febrer. Avui volem fer balanç de l'acció dels darrers 2 anys i mig aquí al Camp de Tarragona amb el delegat del govern de la Generalitat, Òscar Peris. Senyor Peris, molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut al Tarragona 100%. L'any 2020, encara ja a la recta final, ha estat un any amb notícies d'impacte, la pandèmia mundial d'una banda, però també, per exemple, a nivell de Tarragona, l'accident d'Icox, l'accident de la petroquímica del passat mes de gener. Així que li proposo començar aquesta conversa precisament per aquest tema, perquè 10 mesos després d'aquell accident, es pot dir que s'ha començat a desplegar el nou pla secta, el nou pla de seguretat de les químiques de Tarragona. Recordem que en principi aquestes competències havien passat a un pla general de Catalunya i ara s'ha retornat a Tarragona. En aquests 10 mesos, què s'ha fet? Bé, de fet, aquest és un pla que sí que ja està en aplicació a partir de l'aprovació de l'acord de govern del mes de febrer. Doncs aquest pla ja és un pla que està doncs perfectament en funcionament. El que sí que és cert és que el mateix pla és un pla, és un document tècnic, molt tècnic, que és un document que es viu, i es viu precisament perquè es pugui anar actualitzant, sobretot els requeriments tècnics del moment, o els requeriments també que hi pugui haver per part doncs de les institucions, etc. I per això s'ha fet un treball, no?, amb tots els ajuntaments fins ara, perquè hi hagi doncs les esmenes que puguin complementar o que puguin fins i tot millorar aquest pla, i que en breu hi donarem retorn. Per tant, és un pla que ha necessitat un temps per fer un aterratge, un pla que és relativament nou en quant a incorporació doncs de diferents temes nous, però alhora també agrair la tasca que han fet els ajuntaments, els tècnics de protecció civil dels ajuntaments. Han treballat molt aportant doncs el seu coneixement, també la seva expertesa, per enriquir aquest pla, i que és un pla que al final tothom l'ha d'assumir com a seu. És un pla que, sent d'aquí de Tarragona, amb una direcció tècnica des d'aquí de Tarragona i amb una direcció política des d'aquí Tarragona, doncs la gestió de quant a l'emergència, la gestió de la comunicació, la gestió també doncs dels moments que són més complexes davant d'una emergència, doncs creiem, i això em sembla que coincidim, gran part de les institucions, dels ajuntaments, d'associacions i entitats, és que la gestió s'havia de fer d'aquí, no? S'havia de fer des d'aquí. Per tant, però si avui passés un accident, malauradament, com el del passat mes de gener, canviarien les coses? La gestió de l'emergència i la comunicació a la població seria diferent? Així és. De fet, el que ara primaria en els primers moments seria doncs que s'activarien les sirenes. En el moment actual, tal com està concebut, hi hauria una activació de les sirenes ja en un moment just instantani en què hi ha una percepció, sobretot en aquest, un tipus doncs d'accident com el d'Icoxe, per la seva aparatositat, per la seva doncs espectacularitat, no?, també de les imatges, i sobretot doncs pel tipus doncs d'accident. Actualment s'activarien les sirenes, i això faria doncs que es decretaria doncs per la mateixa activació el confinament, aquest confinament a casa, que malauradament del confinament, per un tema de la pandèmia, doncs tothom hem acabat entenent el concepte confinar, quedar-nos a casa, no?, i hem fet en paral·lel un aprenentatge no volgut, però doncs que si ens ha de quedar alguna cosa és entendre aquest concepte, no?, doncs de quedar a casa, estar atent, no?, als mitjans de comunicació, a les indicacions del govern, i en tot cas, si quan els equips d'emergència arriben al lloc s'analitzen les condicions meteorològiques, s'analitzen els components i la situació doncs és doncs de no risc per la població, el que farem serà llavors doncs desactivar aquest confinament a casa, aquest confinament domiciliari o aquest confinament en funció de l'horari, si t'agafa doncs en una escola o t'agafa el lloc de treball. El que farien llavors és tornar doncs diguéssim a tornar a sortir al carrer i tornar, entre cometes, a reemprendre la normalitat en aquell moment. Per què? Perquè els equips d'emergència, els equips de la gestió de l'emergència ja serien a lloc, ja haurien donat, no?, les indicacions sobre el tipus doncs de producte, sobre el tipus doncs d'afectació a l'exterior, i això ens permetria doncs això, flexibilitzar ja aquelles mesures de confinament. Mm-hmm. La setmana passada, però, el conseller d'Interior, el conseller Samper, deia que s'ajornava la instal·lació d'una xarxa de sensors a l'exterior del polígon petroquímic per falta de diners. Això sobta la població, sorprèn. Això és així? No és ben bé així. De fet, el conseller Buch, el passat mes de febrer, en el 112, quan es va presentar el pla i fins i tot ja amb les mesures a implementar i amb la dotació pressupostària per implementar-les. No hi ha ningú que faci un anunci de les mesures, tant dels recursos tècnics com dels recursos humans, sense que hi hagi una aportació d'aquest anunci. Per tant, això són, diguéssim, recursos que estan garantits. És més, nosaltres estem treballant... Però garantits per quan? Nosaltres estem treballant
perquè abans de final d'any hi hagi un acord de govern que garantitzi sobretot la calendarització i els recursos, perquè diguem que en la part tècnica, en la part que es va fer, la part de l'aportació tècnica en aquell moment, doncs això estava calendaritzat amb un desplegament. Si bé és cert que aquest 2020, amb la situació doncs, de pandèmia, hi ha hagut una part d'aquests doncs, tipus doncs, d'inversions que passaran el 21, però amb l'acord de govern que signarem abans de finalitzar l'any és on es garanteixen tots els recursos, no s'escatimarà ni un sol recurs, amb això sí que vull ser prou clar i precís, i de fet són mesures tant en l'àmbit tecnològic com en l'àmbit també de recursos humans perquè puguem fer front a una emergència amb tots els recursos, sobretot sobre la taula, i que no quedi res en el tinter. Per acabar amb el tema, amb el bloc de preguntes derivades de l'accident d'Iqoxe del passat mes de gener, han passat 10 mesos. El govern, el delegat del govern, com qualifica l'actitud de l'empresa en aquest temps? De fet, ara encara hi ha una investigació judicial amb secret de sumari, per tant, haurem d'esperar també, en tot cas, que hi hagi o que finalitzi aquesta investigació judicial, que s'aixequi el secret de sumari, que tinguem molts més elements per poder valorar sobre la taula, però el que sí que és cert és que no escapa ningú, que segurament la gestió és millorable. I l'actitud que ha tingut durant aquests mesos? Perquè una cosa és la gestió que es fa en el moment de l'explosió del passat 14 de gener i una altra és l'actitud que hi ha hagut durant aquests 10 mesos. Com la qualifica? Jo, de fet, els treballadors i treballadores d'Iqoxe, que són els primers que han patit l'accident per la situació que se'ls ha generat, per la pèrdua dels seus companys, crec que mereixen el nostre respecte i sobretot doncs, el nostre compromís per garantir sobretot una normalitat a la represa de l'activitat quan pertoqui, però en tot cas sí que és cert que potser doncs, en algun moment doncs, la direcció, que a més ha sigut rellevada, crec que ha sigut rellevada fa relativament poc, doncs segurament ho hagués pogut fer millor. Deixem doncs aquest bloc, en fer, com deia al principi de l'entrevista, el 2020, sens dubte, el tema de la pandèmia del coronavirus ens ha impactat d'una manera brutal. Per tant, li plantejo també preguntes sobre el món de la salut, el món de la sanitat, tenint en compte les competències del govern de la Generalitat en aquest àmbit. Portem també 8 mesos de pandèmia amb una segona onada. Tenim centres d'atenció primària, tenim l'hospital de referència al Camp de Tarragona, que és l'Hospital Joan 23, en un procés d'obres. En aquests moments, senyor Peris, en quin moment es troba tot aquest procés llarguíssim i gran de reformes de remodelació de l'Hospital Joan 23? Primer que tot, hi apuntaves, tal com feies la introducció al voltant de la pandèmia, deixeu-me que agraeixi a tot el personal sanitari per l'esforç fet i que encara malauradament haurem de fer durant un temps, del primer a l'últim. Aquí doncs, des dels mateixos equips directius, des del personal d'infermeria, els metges, saladors, personal de neteja, un agraïment immens no?, a tots els equips que han estat i segueixen estant, sobretot en la part de crítics, a les UCIs, i des d'aquí doncs, el nostre agraïment que mai segurament serà suficient. En l'àmbit més de la infraestructura, en l'àmbit més del nou Hospital Joan 23, el nou Hospital Joan 23, a hores d'ara ja s'hi estan fent unes cates tècniques també per avaluar la situació del sòl, s'hi estan fent també el que serien doncs, les cates arqueològiques per poder doncs, també, quan toqui, iniciar les obres, i la idea està prevista doncs, que abans de finalitzar l'any es pugui licitar aquest projecte, un projecte que ha anat seguint no?, el calendari previst, però sí que és cert que el context de pandèmia ens ha afectat a tots els nivells i ha patit algun endarreriment. Jo fins i tot en un context prepandèmia havia doncs, anunciat que probablement abans de final d'any iniciaríem obres. Bé, de fet, aquestes obres, si ho considerem com a tal, ja s'han iniciat amb aquestes cates. Per tant, el que sí que hem de fer ara doncs, és això, la licitació del projecte arquitectònic, que això sí que serà doncs, en breu. I quin calendari podem preveure? Tot i que és difícil, sempre parla de calendaris, però estem parlant d'obres de 2, 3, 4 anys vista? A l'inici d'obres, insisteixo, ja s'ha iniciat pràcticament. Sí. Per tant, això ja agafa una velocitat de creuer. Això és una velocitat de creuer. També és cert que s'haurà de compaginar l'activitat actual del mateix hospital amb la nova infraestructura i el nou edifici. Per tant, aquí, conjugar aquest equilibri no?, entre l'activitat actual existent que no se'n ressenteixi i alhora anar fent avançar l'estructura nova o els equipaments nous, doncs serà un equilibri doncs, a anar mantenint. Hi ha moltes queixes, d'altra banda, en l'atenció primària. Hi ha hagut queixes especialment a Tarragona, al Cap Jaume I, també als barris de Ponent. Què pot fer el govern? Perquè el govern diu no hi ha personal, prou personal d'infermeria, no hi ha prou personal mèdic per l'atenció primària. Però hi ha alguna solució d'urgència per a aquests casos concrets de centres d'atenció primària a Tarragona? Bé, el govern ha llançat un pla de xoc de la primària. De fet, si haguéssim tingut un context normal sense pandèmia, el compromís de la conselleria i de la pròpia consellera Vergés era realment posar la primària en el centre, en el debat, on pivotés la nostra salut pública, la nostra atenció, sobretot, als ciutadans i ciutadanes.
venint sobretot d'un context anterior, 2010, etc., de retallades, un context que doncs, realment ara, en alguns d'aquests àmbits, es pateix aquelles conseqüències, el que sí que hem fet ara és no escatimar recursos. Això ho teníem clar, no havíem d'escatimar recursos. Aquest pla de xoc, el 2021, serà de 7.000 milions, el que ha de fer és enfortir encara molt més la primària, reforçar molt més aquest eix important, importantíssim sobretot, de l'atenció a la ciutadania, que és la primera porta d'entrada, no?, a la salut, que seria l'atenció primària, de quin ve el de primària, no?, perquè són les primeres, el primer tipus de servei que se li dona a l'àmbit de la salut, i també és cert que anant a l'àmbit més local, doncs el context actual ha estat tan tensionat per la situació de pandèmia doncs que segurament han aflorat algunes d'aquestes doncs, mancances que veníem arrossegant de molts anys anteriors. Però això tampoc ha de ser excusa, nosaltres hi posem recursos. Marge de millora n'hi ha, voluntat de treball hi és, voluntat alhora, feies esment dels col·lectius i de les associacions de veïns que en fan doncs, evidentment una reivindicació i que des d'aquí, jo si convé també la comparteixo, com no hem de compartir la reivindicació de volar una millor salut de pública, una millor salut en l'àmbit de la primària, com no l'hem de volar? Aquí sembla que coincidim tots, de fet es treballa amb una taula que el mateix gerent de la regió sanitària doncs, reuneix amb les diferents entitats i va treballar en aquest tema. Jo també, en breu, he de tenir trobades doncs, també amb veïns i veïnes sobre aquesta preocupació i d'altres. Per tant, nosaltres vivim també a peu de carrer i coneixem realment allà on hem de fer esforços, allà on realment la situació de pandèmia doncs, també ha dibuixat marges de millora o llocs on hi havia mancances, i això quan hi ha una situació com aquesta ho tensiona tot tant que segurament acaben veient no, les costures de moltes coses i allà on s'ha de fer un esforç important, i aquí és el que li deia, no escatimarem cap recurs i la voluntat és aquesta, de seguir invertint en primària, de seguir invertint en salut pública i de seguir invertint en el que seria doncs, la porta d'entrada no, en el sistema de salut pública del país. Molt relacionat amb el tema de la gent, amb la pandèmia, volia dir, hi ha el tema de la gent gran, les residències de la gent gran. A Tarragona tenim la residència de la Mercè com a residència pública. En quin moment es troba la residència? Hi ha la possibilitat d'augmentar el nombre de places? Perquè, en fi, aquesta és una qüestió que més enllà de la pandèmia, però la pandèmia hi ha afectat directament, tenim cada cop població més gran i, per tant, amb més necessitats de places públiques de residència. Correcte, així és. De fet, si tot va bé, i aquest divendres visitàvem com evolucionaven les obres, unes obres doncs, que ja fa un temps que s'han iniciat i que porten doncs, diguéssim, el calendari previst, amb la voluntat que al setembre del 21 doncs, quedin finalitzades aquestes obres, amb un equipament públic al 100%. Això m'agradaria posar un valor. 66 places noves, que arribaríem a les 180 en total del que ofereix la mateixa residència, i totes 100% públiques. En general, i més enllà de la residència Mercè, que és àmbit públic i gestionada 100% per la Generalitat, el que sí que convé, i això ho hem explicat més d'una vegada i n'hem parlat obertament, és que el que cal és un replantejament de model de tota l'activitat assistencial a l'àmbit de les residències a nivell de país. És un model que segurament ara s'ha acabat doncs, també veient no? Aquestes mancances i necessitats, i és un model que segurament cal doncs, que es faci un replantejament des de zero. Les residències han de ser uns espais on es garanteixi, on es garanteix en molts d'elles, perquè molts d'elles si segueix treballant i segueix treballant d'una forma professional que també s'ha d'agrair, però sí que el model requereix doncs, diguéssim, una revisió de dalt a baix. Més enllà de qüestions relacionades directament amb la pandèmia, repassem amb Òscar Peris, el delegat del govern, altres infraestructures, altres equipaments que estan en marxa o projectes del govern de Catalunya a la ciutat de Tarragona. Li pregunto per un projecte que està en marxa, que a més és evident, que es veu perquè les obres estan aixecant l'edifici del nou centre penitenciari obert, per cert, molt a prop de l'Hospital Joan 23. En quin calendari treballen? Quan creuen que podrà estar a punt aquest centre penitenciari obert? Bé, el calendari és el previst. A hores d'ara no ha patit cap afectació. És un centre doncs, que, de fet, ja existeix en l'edifici de l'antiga presó. És un servei que ja s'està oferint, és un servei públic. Al final és un servei públic per a tota aquella gent que acaba doncs, el seu trànsit no? pel sistema penitenciari, que acabi tenint doncs, un aterratge en el que seria doncs, la reinserció plena i el 100%. Per tant, com a servei públic, és un dels serveis doncs, que han de tenir totes les capitals de província, han de tenir per garantir doncs, això, no? aquest model de reinserció, un model que també ha de ser, doncs, en aquest cas, crec jo, que ha posat en valor tota aquella societat
que acaba doncs, recuperant una part de la ciutadania que ha tingut un context complicat en un moment determinat de la seva vida, doncs és important doncs, que aquestes eines, com a societat moderna, no, acabi donant una entrada, una nova oportunitat en aquells doncs, ciutadans i ciutadanes que han tingut doncs, un moment no, complicat en la seva trajectòria vital. Per tant, com a administració pública i com que ens creiem aquesta part de servei públic, creiem que és un equipament necessari, és un dels equipaments i és una de les inversions més importants que fa el Departament de Justícia en el país, és a dir, per tant, no és una inversió, no és una inversió menor, i per tant, com un equipament d'una ciutat moderna, crec que l'hem de posar en valor. Mm-hmm. Tindrem aquest equipament modern i tindrem una inversió gran del Departament de Justícia, però falta una que encara és molt més gran, que és la del Fòrum de la Justícia, un tema del qual se'n parla des de fa anys i panys aquí a Tarragona, i que a més ha d'anar en la mateixa zona on s'està construint el centre penitenciari obert. Hi ha alguna possibilitat d'engegar en la propera legislatura aquest projecte? Necessiten diners? Això ja ho va dir la consellera de Justícia. Els diners es poden obtenir requalificant els terrenys on hi ha ara mateix el centre penitenciari obert, que és la presó que coneixem tots a l'Avinguda República Argentina? Doncs sí, de fet, el que fa el departament és amb la voluntat de, allà on no hi ha els recursos, mirar doncs, de treure'ls. No ens hem de quedar aturats perquè no hi hagi suficients recursos. I aquí sí que crec que la consellera Capella em feia un dia doncs, una prou extensa explicació voltant de les taxes judicials, no? Aquelles taxes que és el que paguem, no? per qualsevol tipus doncs, de despesa judicial, i que el 100% és recaptada per l'Estat. Pràcticament no tenim un retorn de l'Estat en aquest sentit, cap a poder, doncs, sobretot, implementar nous equipaments, com seria aquest cas. El que sí que sempre hem dit, i és cert, és que el centre obert és ja la primera pedra del que ha de venir després. És l'inici de les obres del que ha de venir després. És també una oportunitat, malauradament, amb el planejament del POM, no? que s'ha vist afectat per la sentència, en retorna no? a un estadi molt anterior i que potser ens permet, no? potser no, ens permet repensar tal com està aquest equipament ara, no? i ens permet agilitzar aquest equipament de l'antiga presó per poder doncs, realment tenir una oportunitat aquí per poder doncs, reconvertir això no? en un retorn de cara a l'equipament futur de la ciutat de la justícia. Per dues coses concretes. L'anul·lació del POM no fa repensar la ubicació del futur fòrum judicial? No, això no. No afecta, no. Per tant, aniria a la mateixa zona de Joan 23 al costat del centre penitenciari obert. Correcte. El que sí que obre la possibilitat de l'anul·lació del POM, obre la possibilitat de requalificar o de resituar, repensar aquests terrenys de la República Argentina, de l'Avinguda República Argentina. Correcte, ens afavoreix, és un escenari més optimista, per dir-ho d'alguna manera. Tornar a un estadi anterior, malgrat que segurament no, doncs ens hagués agradat doncs, que l'actual POM doncs, escolta'm, no hagués patit aquest sotrac, però el que sí que és cert és que dins del que seria ara una oportunitat doncs, és aprofitar, mentre hi hagi aquest interval de retornar no, amb el POM anterior, és poder doncs, tenir la capacitat i la disposició dels terrenys per poder fer aquesta operació d'una manera més àgil i més fàcil per obtenir aquests recursos a l'hora de poder finançar la construcció del nou equipament. I això significaria enderrocar l'edifici de la presó actual, de la presó que coneixem tots de l'Avinguda República Argentina? Això s'ha de veure en el projecte, no? En cas de que hi hagi un projecte per encabir d'allà, que és el que realment s'hi acaba decidint de fer, si això implica enderroc, si no implica enderroc. Recordem que també actualment no? hi ha una protecció, diguéssim, del que seria la façana, una protecció com a element arquitectònic, i per tant doncs, tot això també té un procés a l'hora doncs, de descatalogar, si s'hagués de descatalogar. Hauríem de veure realment no? Quan hi hagi projecte a l'hora de desenvolupar en aquesta peça si realment doncs, s'ha d'enderrocar o no s'ha d'enderrocar. Mm-hmm. Però per obtenir els diners per construir el front judicial caldria fer, bàsicament, caldria destinar aquells terrenys a habitatges. Bé, seria una de les opcions que això doncs, ho garantiria, tant habitatges com el que acabéssim o que acabés pensant el Departament de Justícia que fos millor per obtenir els recursos. Per tant, aquí s'ha de mirar també de la mà, sobretot, i del bracet de l'Ajuntament de Tarragona, no ho oblidem. Aquí sempre hem de treballar d'una manera, diguéssim que institucionalment coordinada, d'una manera de coordinar institucionalment, perquè realment quan hi hagi projectes d'aquest tipus es puguin, doncs, en aquest cas, anar acompanyats no, per les administracions que en són competents. Per acabar aquest bloc, el centre penitenciari obert calcula que d'aquí un any estarà obert i, per tant, el trasllat dels reclusos que estan en el centre actual es podrà fer en els propers mesos, al llarg del 2021?
com que venim d'on venim i tenim uns contextos complicats, no vol, les, no vol donar no és el pitjor, no és el pitjor dels moments per posar dates. Una cosa és, evidentment, la voluntat, les ganes i la feina que hi posa el departament perquè, i la part tècnica de seguiment de l'obra, però, escolteu... Queda clar, no es vol mullar. No li preguntaré per més dates, però sí que li pregunto per altres projectes que estan en marxa o estan a punt de posar-se en marxa i que depenen del govern de Catalunya. És el projecte de Ciutat de Repòs i Vacances. Això, just abans de la pandèmia, ja es va anunciar el projecte, que hi aniria un alberg, que aniria destinat al que es pot anomenar turisme social. Això, durant aquests mesos, ha quedat segurament una mica aturat, però l'altre dia el conseller va venir a dir que no s'atura i que tira endavant. Correcte, de fet en breu s'ha de licitar també aquest projecte, abans de final d'any la voluntat és que es pugui licitar el projecte que ha de redactar, no?, tot l'equipament de dalt a baix i acabant sent doncs, un dels albergs públics, i aquí insisteixo amb allò de públics, més grans del país, una oferta de prop de 500 places a tocar d'un lloc tan privilegiat com és la Platja Llarga, d'un entorn diguéssim tan idíl·lic com és la seva actual ubicació i que serà també doncs, un retorn no, d'equipament a la ciutadania. Ara ho apuntaves amb el tema doncs, de titulars, no? Però sí que és cert que potser el 21 serà aquell any, no? O és aquest any, on realment tots aquests grans projectes, Ciutat del Repòs, el Centre Obert, Hospital Joan 23 i tants d'altres, el retorn del Pla Secta aquí a la demarcació, un nou pla amb una dotació també important per fer-hi front tant en l'àmbit tècnic com de recursos humans, doncs és un dels anys realment on la ciutat de Tarragona, però també en conjunt el Camp de Tarragona, acabarà doncs, tenint tots aquests projectes que s'han arrossegat d'una certa, en alentiment, un cert retard amb anys i anys de projectes aturats, doncs aquest 21 serà un any on realment tot això, tots aquests projectes, tot això que sempre acabem parlant amb un reguitzell pràcticament que en sabem de memòria de les preguntes, doncs agafen sobretot embranzida, realment no una embranzida tan sols amb l'anunci, sinó també en els fets, i això és important, perquè una cosa és l'anunci i l'altra ha d'anar acompanyada doncs, dels fets. I aquí sí que el 21 serà l'any d'aquests fets, d'aquestes inversions i d'aquests projectes desbloquejats tant per Tarragona com per la resta de la demarcació. Aquesta resposta, però, senyor Peris, gairebé em deixa encefat una pregunta que li anava a fer. El 2021 també serà l'any del Palau d'Esports Catalunya, del Palau d'Esports de l'Anella Mediterrània. Li pregunto perquè realment arriba un moment en què és desesperant per la població observar aquesta sensació de desgovern, si em permet l'expressió, en què no s'acaba de desencallar aquest tema. Nosaltres hi hem abocat tots els esforços, des del primer moment fins a l'últim, malgrat també el context de pandèmia, no és excusa, i ho dic sempre, no ho poso mai d'excusa, però evidentment davant de prioritats, amb l'hora de la gestió, segurament hi ha temes d'aquests que acaben patint, no? un petit endarriment. Som a la recta final. Sí, però això, si em permet, ja fa temps que vostè i l'Ajuntament de Tarragona ho diuen. Correcte. Hi ha voluntat política realment de desencallar aquest tema abans de les eleccions? Fins i tot jo crec que el ciutadà demana que davant d'una cita electoral es pugui desencallar aquesta qüestió. Som a la recta final, mai més ben dit, en un context esportiu, en un context de Palau d'Esports, som a la recta final. De fet, quan alguna cosa costa tant de tancar com estem ara, segurament és que quan s'ha obert no s'ha obert prou bé. I això fa doncs, que molts cops la ciutadania, el que dèiem, no acabin entenent això. Però nosaltres som part de la solució. Nosaltres el que som és la part de la solució. No mirem més enrere, nosaltres mirem endavant. Estem a punt de tancar aquesta carpeta. Estem a punt, de fet, ara, si s'hagués d'utilitzar l'espai, es pot utilitzar. Una cosa és que qui es pugui fer càrrec ocasional de les despeses en cas de que s'hagi d'utilitzar, però l'espai es pot utilitzar. No és un espai que estigui en aquest sentit tancat. De fet, des de que està... i abans de la pandèmia doncs s'hi havien organitzat esdeveniments, s'hi havien organitzat competicions quan s'havien demanat i per tant això no ha sigut mai un fre perquè pugui ser un equipament obert a la ciutadania. El que estem doncs acabant de tancar és com acabem de donar no? o com acabem de diguéssim, fer aquesta cessió no? de l'equipament perquè pugui ser gestionat plenament per l'Ajuntament de Tarragona. Insisteixo, som a la part final, a la part del tancament. Però a la recta final quants metres ens queden per arribar a la meta? Ben pocs. Però arribarem abans del 14 de febrer? Espero i desitjo que sí. Espera i desitja, però no està clar. La carpeta, quan diu tancar la carpeta, en quin sentit? No, la part... El govern cedeix definitivament a l'Ajuntament la gestió de l'espai? Correcte. I ja està.
I ja correcte. Està, molt bé. Ens quedem amb aquestes paraules, a veure si és veritat que podem aconseguir aquesta sessió del Palau d'Esports Catalunya abans del 14 de febrer. Per anar acabant la conversa, ens queda l'antiga laboral, el complex educatiu, on, que és també un equipament molt gran, molt important de la ciutat, que depèn del govern de la Generalitat, que gestiona el govern de la Generalitat. Aquí, per exemple, hi ha en marxa el Centre de Recerca, Innovació i Transferència de Coneixement d'FP, el primer de Catalunya. Però en quin moment, perquè això es va anunciar ja fa un any, està en marxa però està treballant molt, podríem dir, sense gaire projecció pública. En quin moment es troba aquest centre i quina és la voluntat de futur del govern en aquest àmbit? Bé, de fet, aquest centre ha tingut aquesta voluntat de dir, escolteu, som realment una demarcació on la formació professional, la formació dual, té un recorregut llarg i a seguir durant molts anys. De fet, hi ha demanda, i demanda sobretot d'una formació professional qualificada com la que tenim i la que podem oferir, però el que hem de fer és un salt qualitatiu, no? I aquest salt qualitatiu implicava també, doncs, posar-hi recursos perquè aquest sistema de formació professional pogués anar acompanyat, no?, d'una oferta prou àmplia per poder abastir, no?, sobretot a l'oferta i a la demanda que teníem a la demarcació. Actualment, fins i tot, ja s'estan treballant o estan treballant en un projecte de digitalització per intentar, doncs, introduir també uns treballs al voltant del 5G. És a dir, ja hi estem treballant amb uns horitzons que van molt cap a també anar repensant el model de la formació professional, anar repensant també, sobretot, amb com el territori es dibuixarà d'aquí uns anys i com hem de preparar nosaltres, no?, els joves que acabaran fent aquest circuit, aquest recorregut dins de la formació professional. Però ho apuntaves molt bé, eh? Crec que el que hem de posar en valor és que, un, és el primer de Catalunya d'aquest tipus de centres, dos, és una implicació per part del Departament d'Educació i de Treball d'una voluntat, perquè hi hagi dos departaments amb aquest nivell de treballar i enfortir aquest centre. És un centre que, és el que deies, se'n parla poc, però dona per molt. Se'n parla poc, però dona per molt, i potser aquí, doncs, estaria bé, no?, i que es conegués un dia a fons, no?, que realment és aquest tipus, doncs, de centre, aquest tipus, doncs, de posar en valor aquesta capacitat formativa que tenim, sobretot aquí a la demarcació. I per altra banda, com a equipament, no?, revaloritzar també uns terrenys que són els del laboral, que són del Departament d'Educació, i per tant també el mateix, és enfortir també una zona, una oferta amb un equipament que és prou gran i prou ampli, perquè fins i tot acabem trobant aquella sinergia concreta amb la indústria, amb la indústria del voltant, i també d'altra, però important, la que tenim aquí al voltant, i concretament, doncs, també la indústria química, perquè hi hagi, doncs, aquesta implicació, no?, entre la part pública i la part privada, per poder trobar, doncs, això, no?, que hi hagi aquestes línies de treball entre un sector que requereix d'una mà d'obra qualificada i alhora també, doncs, d'uns ciutadans d'aquí del país que es mereixen, doncs, tenir aquesta capacitat de formació. Al complex educatiu, per anar acabant, també hi ha un altre centre pioner, que és el primer centre integrat d'atenció a infants i adolescents víctimes d'abusos sexuals. Quan es va presentar, es va parlar que eren unes instal·lacions provisionals dins del mateix complex educatiu. I hi ha un projecte perquè hi hagi un espai definitiu per a aquest centre? Correcte. Nosaltres el que no preteníem és que el servei no es posés en marxa tot esperant la infraestructura. Per tant, tenim equipaments allà que actualment ja poden donar aquest servei, tenim la unitat ja plenament integrada de l'equip, diguéssim, de recursos humans plenament integrat, funcionant i treballant. El que no volíem era que, perquè no hi hagués encara el nou edifici, un edifici que pretén també ser singular, s'ha basat també amb construcció també, diguéssim, doncs, eficient, amb una construcció que ajudi també pensat, no?, per com atendre les víctimes d'aquest tipus de violència, un edifici que ha de tenir, doncs, també, doncs, això, no?, doncs, aquesta capacitat d'integrar d'una manera planera un servei que és molt complex. I des d'aquí l'agraïment que fan sobretot als tècnics i tècniques d'aquest espai, perquè realment atendre les víctimes sense haver de patir un calvari de recorreguts on s'hagi d'anar repetint constantment i tornar a retornar i a repensar el tipus, doncs, de víctima que hagin tingut, o el tipus d'atac que hagin tingut, o el tipus, doncs, d'incidència que hagin patit, és simplificar els circuits, és donar un servei que sobretot la víctima es posi en el centre, però realment perquè no acabi sent una víctima que hagi de patir aquest circuit, tant el judicial, el forense, el sanitari. Per tant, és una voluntat sobretot integradora, i que hi hagi sobretot això, que sigui un centre pioner, que ho és el primer també del país, i per tant també posar en valor això, posar en valor que som una demarcació que liderem, no ens fa por liderar, posem
temes que són pioners, temes on els departaments confien en nosaltres com a demarcació, i aquí posa un valor, no?, quan el govern fa apostes també per la demarcació del Camp de Tarragona, i són dues apostes importants, serioses, i de molta feina que a vegades no es veu. És una feina que potser no llueix de cara a l'opinió pública, no són aquelles grans infraestructures, però que és tan necessària per tenir una societat cohesionada, una societat, sobretot, estable, i una societat que realment tingui uns serveis públics de qualitat. Acabo, senyor Peris, ja en clau política interna de partit. Vostè fa 3 anys va liderar la candidatura d'Esquerra Republicana a les eleccions del 21 de desembre del 2017. Aquesta vegada la candidatura l'encapçalarà Raquel Sans. Però vostè vol seguir com a delegat? Li agradaria seguir com a delegat si la conjuntura política permet que el seu partit, que Esquerra Republicana, segueixi governant el país? Jo estaré sempre a disposició del que el partit requereixi, com quan vaig assumir aquesta responsabilitat. Per tant, escolteu, fa tot just no més de 4 anys i escaig que estic, diguéssim, en una activitat plenament política. Jo vinc de l'entorn empresarial, he estat sempre, doncs, vinculat treballant amb diferents empreses, i per tant jo, el meu moment polític és aquest. Si el partit creu que he de seguir desenvolupant altres activitats dins de l'activitat pública i política, encantat, ganes hi són. Crec que també hi ha una voluntat en aquest moment, doncs, de, com a nosaltres, com a formació política, en aquest cas com a Esquerra Republicana, com apuntaves, i ara sí que més en aquest apartat, d'intentar, doncs, això, no?, tenir una candidatura i una oferta, doncs, que realment sigui plural, que sigui representativa. I jo, en el seu moment, quan vaig encapçalar el projecte, veníem d'un 155, un 155 que ens va escapçar per tot arreu. Havíem de fer front a unes eleccions imposades, amb molt poc marge, amb una predisposició de l'Estat de que no guanyéssim, que no poguéssim guanyar les opcions republicanes i independentistes del moment, i per tant, en aquell context, vam fer una passa endavant, molta gent, en què creiem que havíem d'assumir unes responsabilitats, que era saber, no?, doncs, que quines implicacions ens podien suposar. I ara, però, fer una passa enrere? No, en aquell moment, perquè realment... Sí, però ara fa el pas enrere, perquè no va a la llista, no va a la candidatura, sembla... Li pregunto si és que vol, sí, d'alguna manera, desvincular-se més d'aquesta activitat de política pública a nivell del Camp de Tarragona. No, jo crec que ara una cosa són les eleccions al Parlament, una cosa és la gestió de govern, i una altra cosa és, escolta'm, si la ciutadania acaba fent confiança a les nostres opcions polítiques, a l'opció política d'Esquerra Republicana, i el resultat ens acompanya, doncs ens posarem a disposició, com sempre, del que desitgi i cregui oportú el partit. Far de les divergències internes del govern? Jo crec que sempre tot és millorable. Tot és millorable. Segurament, també en context de pandèmia, tot es tensiona més del compte. Té la sensació de que no han donat o no estan donant un bon exemple al país? Jo crec que és millorable. Qualsevol aspecte dels que fa referència, tots són millorables. I en aquest sentit, no serà perquè no ens hi esforcem, no serà perquè no hi dediquem hores, no serà perquè no hi tinguem una implicació personal, una implicació emocional, no oblidem, nosaltres també, a l'hora de gestionar una pandèmia com l'actual, però venint sobretot també, i a la demarcació de Tarragona, que veníem, doncs, de les inundacions, on també hi vam tenir moltes víctimes mortals, veníem de l'accident d'Icuoxe, veníem, doncs, un seguit, no?, de temes que ja ens acompanyaven, no?, amb una certa, diguéssim, implicació, tant per la part personal com emocional, que a més aquesta, doncs, mateixa de la pandèmia. Jo, per mi, escolteu, qualsevol activitat sempre és millorable, no hem de renunciar o a sentir-nos còmode amb allò que hem fet, sinó que hem de pensar sempre en ser millors, en millorar moltes coses, i probablement un dels aspectes a millorar seria aquest. Ara, pel que fa a la gestió, jo em sembla que arribarà un moment on la ciutadania també acabarà valorant això, i acabarà valorant la implicació, acabarà valorant també l'esforç que s'ha fet, i sobretot partint de la base que nosaltres com a Generalitat tenim la capacitat de fer front a una pandèmia que és la que tenim. No som un estat, no tenim la capacitat plena d'un estat. En tot cas, esperem, doncs, que, per exemple, aquests fons europeus acabin arribant d'una forma ràpida i immediata, però que acabin arribant a la ciutadania. No és perquè acabin arribant a una administració en concret, sinó que acabin arribant a la ciutadania. Poder treballar com hem treballat amb aquest pla de recuperació econòmica, amb aquest Coreco, un pla que ha d'ajudar-nos a sortir, no?, d'aquest atzucat, d'aquesta trompada que ens ha donat la pandèmia, i que realment ens ha d'ajudar a sortir, tant com a societat, com a institucions, molt més forts, molt més forts, amb un aprenentatge vital, crec, importantíssim, però sobretot amb això, amb uns recursos i amb una capacitat per recuperar-nos el més aviat possible. Ho deixem aquí. Òscar Peris, delegat del Govern de la Generalitat al Camp de Tarragona, gràcies per acceptar la nostra invitació i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Òscar Peris, avui, dilluns, convidat a Ràdio Ciutat de Tarragona. Així sona el Tarragona 100%.
Tarragona 100%. Ricard Lahoz.